anem camí del Cogulló. Això que puja per aquí... És una bèstia parda! El Lluís! Avui fa un dia boníssim. Amb un soleta... Avui veurem el paisatge. Aquest és el Joan. El Joan. La Sandra. Oi, que la Sandra... Avui... Ara, ara, ara! Avui tenim paisatge! Ja som aquí, El Cogulló... Quatre gatos que es veuen aquí sota. El Joan. L'Efe, que és el marit de la colla. El Lluís. Aquest sí que és ben parit. No s'ha ofegat el telèfon! La bossa va bé! Aquest sí que és ben parit. I la Sandreta. I la més guapa del món. Apa, aquest em penjarem també. Joan, tu i jo ho deixem el petó. Quines vistes, No, Sandra, aviam aquí. Un dia aquí veus que fotràs baix. Aquí hi ha llibre de visites, aquí. Sí, hi deu haver el llibre de visites. Vinga, va, que el firmarem, que avui estem gravant, va. Home, jo pensava que hi havia un sant i no s'han de tenir una quitada. Sí, sí, ja ho he... Quan ho he vist, m'ho he pensat. I ara baixarem per allà, que allò és la Zeta. Bueno. Hi ha un boli. Sí, no, no, no. I pinta, Jo no tinc cap problema. Pinta. Si no la consulteu, però no m'hi consulteu. Això... Això... Suposo que es veu bé. Això... Som els que hem vingut avui. Un altre dia ja s'apuntarà amb nosaltres. Però amb negre. Tio, perquè el boli blau el té Lluís a la butxilla, ja. Bueno. Ara, amb aquesta ens podem fer una foto així, els quatre, Sí, sí, La posem en un puesto que... Sí, que m'ho feia. Bueno, és de 60 graus del Cogulló. Va, fes una derrapada, va. Eita, s'ha de derrapar i tot.